des d'una lògica jurídica les coses serien com serien, estem on estem i, per tant, la lògica que segueix és una altra, que no és una altra lògica, que la lògica de la repressió. Esperem que això puguem fer a partir d'aquesta investidura, intentar convertir un estat totalitari i repressiu en un estat mínimament incardinat en els que haurien de ser els valors d'Europa, costa un temps i esperem que puguem anar conduint aquest estat un estat que es pugui, com a mínim, homologar en valors europeus. El Tribunal Suprem està actuant com un tribunal de part, no està tenint caràcter objectiu, i us emplaço a tots plegats que us mireu el manifest que ha publicat el Consell de l'Advocacia Catalana recentment, que representa els 14 col·legis d'advocats. És un consell que analitza totes les normes, aquell manifest, perdó, analitza totes les normes jurídiques en joc per arribar a la inequívoca conclusió que les JEC són altament incompetents per pronunciar-se sobre la situació actual del president Torra i de la situació actual de l'Oriol Junqueras.